Doncs comencem una nova edició de Memòria de Rebotiga, avui amb el Josep Casanovas. Josep, què tal, com estàs? Bé. Magatzems Faro, Sí. aprofundim-hi. Quins són els orígens de Magatzems Faro? Els seus orígens era d'un matrimoni que no tenia canalla, el Josep Ferrer i la Carme Roca, i de Ferrer Roca van posar-li Faro. Tinc entès que veu tenir alguns problemes amb el nom perquè molts us demanaven aquest nom ha de ser en català. Sí, diverses vegades vaig desmentir-ho, vaig d'allò, en el seu moment, a la televisió que hi havia, amb el canal 13 de la ràdio, Ràdio Igualada, la veu de la noia, el diari d'Igualada, i no, que l'origen és de Ferrer Roca, no era Faro, de Far, i pintades inclús a la paret, vam tindre, sí, els anys 80 eren distrets. Quin any obre Magatzems Faro? Bueno, no sé exactament ells quin any van obrir, jo diria que era a finals dels 70, o mitjans dels 70. Nosaltres, que en aquells moments, doncs, evidentment, sortits de Cal Angelina, que ma mare va obrir el 61, que tenia un any, al 69 mon pare va fundar el primer grup de compra de joguines a Espanya, i als 70 va començar, a més del grup, a fer el major. Llavors ells eren clients nostres, ho vam agafar a l'1 de febrer del 82, perquè tot l'any anterior ell es volia jubilar perquè tenia l'edat, ningú se li quedava, i al final, com que al començament dels 80 van començar els impagaments d'allò, vam dir, bueno, si un client no et paga, perds els calés i el gènere. I llavors va ser quan vam començar a obrir, que havíem obert una botiga a Vilafranca, i en teníem una altra a Òdena, i llavors vam acordar que l'últim any pràcticament ens ho van comprar tot a nosaltres, i que l'1 de febrer, tancant la campanya de Reis, ens ho quedàvem, i recompràvem tot el gènere, i li vam pagar 1.000.000 de pessetes, i llavors ens vam quedar nosaltres. Però clar, vens d'una família, Josep, que té tradició de botiguers, eh? Sí, bueno, clar, ma mare era dependenta, amb 16 anys va començar dependenta, i va estar en 3 puestos diferents, i llavors es va casar, i va estar 2 anys fent de dona de casa, jo vaig néixer, i quan jo tenia un any i poc, va ser quan van obrir casa dels meus avis a Vilanova del Camí, van obrir la primera botiga allà al carrer Major, Cal Angelina. Cal Angelina, Vilanova del Camí. Sí. Explica'ns una mica com s'introdueixen les joguines ja en aquesta botiga. Aquesta botiga va ser de rebot, de casualitat, perquè, doncs, clar, amb uns pares era jo, la meva germana encara va tardar 2 anys en néixer, el segon, després van vindre els altres. Tenia jo 2 cosins més grans, i un cosí germà de la meva mare, que era 4 anys més gran que jo. Llavors, representa ma tia i ma mare van anar a comprar per reposar coses de merceria, de perfumeria a Barcelona, i eren als voltants de la Puríssima, més o menys, i llavors, ostres, per la canalla d'allò que podríem comprar. I van entrar en una botiga i van triar 15 o 16 o 17 coses. I els van dir, escolta, nosaltres tenim botiga, som d'un poblet, al costat d'Igualada, i d'allò, tenim botiga. I els van dir, nosaltres, aquesta és la botiga al detall, i al costat hi ha el major. I van, per descompte o per d'allò, ja que la botiga, entreu al costat que us arreglaran. I van entrar al costat i ja van comprar de major. Les primeres joguines ja les van comprar, doncs, amb un majorista. Les van pujar amb el tren tot lligades amb uns fardos, i on es guardaran, i les van posar a l'aparador de la botiga de Vilanova, perquè, clar, llavors vivia a casa dels meus avis aquí a Igualada. Els meus cosins també vivien allà. Vull dir, i el diumenge, clar, i en un any van dir, Josep, si veu alguna cosa tampoc se n'enterarà per l'edat que té, no? I a les 5 de la tarda obríem les joguines a l'aparador per donar color a tot allò, i a les 9 del vespre, més de la meitat, ja s'havia vengut ma mare. I l'endemà, doncs, mon pare cap a Barcelona a buscar més joguines. Amb moto? Amb moto, amb una Vespa, sí. A buscar joguines amb moto per tornar-les a la botiga i tornar a vendre joguines. Sí. Aquí comença el món de la joguina, de Josep Casanovas i també els seus germans, Magatzems Faro. Bueno, va començar a Cal Angelina, d'això del carrer Major van passar a la plaça Major, i d'allà al carrer Migdia, i a les altres botigues que s'han anat obrint, tancant. Si parlem de Magatzems Faro, sí.
Especialitat en joguines i bicicletes. Sí, ells tenien joguines puricultura i bicicletes. Nosaltres a puricultura a Vilanova l'havíem tingut, havíem treballat, i en aquells moments, l'any 80 o així, amb la crisi que hi va haver-hi del petroli i tot allò, va haver-hi una petita davallada de consum. Va coincidir amb el Mundial d'Espanya del 82. Sí. I llavors va tardar un any o dos a començar a remuntar, i després ja va tornar a vindre a Canalla i va tornar a ser un gran negoci de puricultura. Però llavors, com que nosaltres ja ens l'havíem tret, la vam eliminar del Faro i ens vam concentrar només en les joguines, amb tot el que comportava, la joguina, la disfressa, la tornada al col·legi amb les maletes, que ja era el que teníem en potència nosaltres, i la bicicleta. La bicicleta que a l'Angelina la teníem com un producte més, però que jo amb el senyor Ferrer havia tingut un equip de corredors de bicicleta i tal, i llavors vam mantindre les marques que tenia ell, i hi havia molta més venda de bicicleta que no la que teníem nosaltres a Vilanova. I llavors amb de la bicicleta el 83, això va ser, el 1 de febrer del 82 vam agafar el Faro, i el juliol del 83 vam fer la primera carrera de bicicross, perquè el que portava a introduir el bicicross a Espanya era un fotògraf, el Joan Ventura, que jo coneixia quan jo corria en moto, i gràcies o per culpa del David Fillet, que va anar a córrer un triangular a Barberà del Vallès, i m'ho va dir, i ens vam trobar, i vaig dir, per muntar una prova, una carrera de bicicletes, això que tenim i tal i qual, res, 4 duros i tallós, unes samarretes, i l'Ajuntament et posa el circuit, tal i qual. I aquí va començar l'aventura forta de les bicicletes, vaig arribar a ser membre de la Unió Ciclista Internacional, a part de la catalana, l'espanyol, l'IBMXF. Bueno, ja és una altra història. És una altra història. Però, Josep, la bicicleta continua sent, a hores d'ara, un dels regals estrella de Reis i de les festes de Nadal. Jo diria que no. No? Ja ha canviat, això? Jo diria que sí. Per les cònsoles? No, aviam, d'entrada la davallada de natalitat és brutal. Segona, molt més aviat se'ls hi regala i se'ls hi va canviant la bicicleta, perquè el papa va en bicicleta. Clar, als anys 60 la gent treballava, pocs papes acompanyaven el nen amb la bicicleta. Vull dir, estem parlant d'una altra època, un altre món. I després actualment la tecnologia, consoles, telèfons, videojocs, tot això s'ha canviat tant que ja... S'ho està menjant, S'ho menjat, sí. La bicicleta encara és d'aquelles coses, amb nanos petits i allò, no veus papes amb la barra, amb la bicicleta, el nen lligada darrere, enganxada, I mares. I mares, sí. Sí, i cada vegada més. Sí. Ens remuntem a aquells primers anys de Magatzems Faro quan la vostra família el regentava. Recordes aquelles joguines que van ser top, que costaven de trobar, que a les reposàveu i al cap d'uns minuts ja no en teníeu? Sí, el record, més enrere abans de Faro, però amb alguna potser va coincidir el tema dels booms, la Pipi Calces Largues, el Marco, la Heidi, però jo diria que eren abans dels 80, o finals dels 80 o començament. Després el tema del 1, 2, 3 amb la Ruperta, la Botilde, les Nancys, els Escalèctrics, els Ibertrencs. Aquelles èpoques, a més, eren allò que com que es fabricava quasi bé tot aquí. Hi havia possibilitats, inclús nosaltres el dia 5, dia 4, el dia 5, hi havia anat a les fàbriques a buscar gènere i teníem gènere fins a última hora, perquè ja no podien servir el Corte Inglés, ja no podien exportar perquè no els hi donava temps. I aquelles èpoques els reis eren els reis. No era com ara, que si el tio, el Papa Noel... I era allò esbarallar-se pares a la botiga per voler la mateixa peça que només en quedava una. Aquest ha arribat primer, però és que jo volia, però si ja tindrà que posar pau... En sèrio? Sí. I el record més brutal, més bestial, que ara tot va en bateria i amb cargues amb USB i tot allò, que llavors tot eren
piles pures i dures. No me'n recordo si... Clar, aquí les joguines representa que anaven sense piles. Sí, bueno, clar, és que venim d'un origen que la joguina anava amb corda. Correcte, exacte, sí. I després ja van començar ja amb els transformadors i Electra. El Cinenic, que tallaves per canviar la bombeta, et tallaves els dits perquè allò no era... La xapa no era ni trucalada ni d'allòs. Vull dir, clar, estem parlant de... Hi va haver un any que hi va haver una casa de la Chimix, casa de piles, que va pagar amb una sèrie de fabricants perquè fossin, només hi capiguessin les seves piles. Era una qüestió d'1 mil·límetre i les altres no entraven. I tenies que d'allò, que va ser una mica de follon i tot, perquè... Clar, això va ser una estratègia comercial que els va funcionar. Sí, després els hi va rebotar, però d'entrada aquell any els hi va funcionar. Explica'ns una anècdota que fa referència precisament a la venda de piles, perquè la gent es faci una idea de què era en aquella època rebre el regal de Reis i no tenir piles. Tens que tenir en compte que fins l'any 96, que no es va regular els horaris comercials, els festius que obríem era Sant Esteve, el dia 1, el diumenge que hi havia, a vegades era abans el dia 1 o després, i el dia 6. Nosaltres el dia 6, aquelles èpoques, anys a finals dels 80, així, havíem arribat a vendre més d'1 milió de pessetes amb piles. El dia 6, al dematí, obríem a les 9 i tancàvem a les 2. O sigui, en poques hores, 1 milió de peles. Sí. Amb piles només. Només piles. Sí, no, després era la venda que d'allò... Clar, a les famílies també hi havia més crios a les cases, que si els cunyats o els tiets han portat que és a casa d'una, a casa de l'altra, ho hem descuidat, i a més al vespre s'esgotaven. Els previsors aquells que agafaven un joc més de piles també s'esgotaven. Que a més la majoria de la gent... No, amb unes ja n'hi haurà prou, però la canalla és canalla i quan pot gas a fondo i fins que no s'acaba no es para i després venen els plors. Per tant, Josep, el negoci de la joguina funcionava. Sí. A més el d'allòs. Aquí hi ha hagut un impàs que durant aquelles èpoques de començament, els anys 80 no era tant al començament, però bueno, encara coincideix això, la campanya de Nadal Reis es treballava en marge i llavors tenies molts mesos l'any que se'n venia molt poca de joguina. Això no ha canviat massa, tampoc, la proporció del consum de joguina aquí a Espanya. Llavors, amb el benefici que tenies per Nadal Reis, aguantaves la botiga durant l'any, que hi havia mesos que era per tancar i plorar. Per això hi ha moltes botigues de joguines que tenien o la puricultura o tenien les bicicletes i s'acompanyava amb les maletes i les llibretes de tornada a col·legi. Per aguantar l'any. Per aguantar tot l'any. Perquè abans d'aquells anys, parlo, el 80% de la venda de les joguines, del consum de la joguina, era de l'1 de desembre al 5 de gener, o el 6. Clar, 45 dies, 40 dies era el 80% de la facturació. I això s'ha canviat, va començar a canviar i llavors ara necessites el volum perquè va començar a pujar el marge i amb el volum de Nadal Reis baixa el marge, però hi ha més volum, i llavors et compensava per la manera de comprar que tindrà més marge durant l'any. La vida ha canviat tot, vull dir, els sistemes de compra, estem parlant que la gent anava a comprar a la botiga de costat de casa i ara n'hi ha poques de botigues de costat de casa hi trobes un bar però no una botiga. Ara en parlarem de com va irrompre la compra d'internet, també la vinguda de joguina de la Xina, etc. Però en aquella època, en l'època en què les joguines era un bon negoci, teníeu competència a la ciutat d'Igualada? Sí, home, aquí eren d'allòs. Hi havia bona relació amb la competència? Sí, perquè molts d'ells, en l'època de nosaltres feu major,
doncs ens compraven. T'acabes entenent. No, ens venien a comprar la part de darrere pel magatzem del major. I no... Si necessitaves alguna cosa, hi havia bastant bon rotllo, per dir d'una manera, sí. A aquelles èpoques, als 80, hi devia haver-hi el Cric-Crac, que no sé si ja era Cric-Crac o encara era Didó, l'Automoto, que l'Automoto, sí, va ser a finals dels 70, que van ampliar amb les joguines, perquè l'Automoto eren les de KV, la Ducati, i tenien alguna d'Esco Elèctric, i Bertrand, Marking. No sé si encara quedava el Remate i el Moixí, que sí, als anys 70 d'allò, el Remate i el Moixí tenien joguines, hi havia bastanta botiga petita, al carrer de l'Argent hi havia una, a la plaça de l'Ajuntament hi havia una altra, hi havia el Batet, al carrer de Sant Simplici, el Batet, cap aquí al Poble Sec també hi havia algunes. Sí, vull dir, no... Explica'ns ara com irromp l'avinguda de joguines de la Xina, si això té alguna mena d'influència en el vostre negoci, i després també la irrupció d'internet i la compra a través d'internet. Mira, a la Xina sembla que no faci poc, però a primers dels 70, finals dels 70, primers dels 80, ja entrava... Sí, entrava... Sí. Passa que estava a mans de pràcticament 2-3 importadors que tenien bon rotllo amb els governs que hi havia hagut i que encara hi havia a la sombra, i llavors, compraven el que hi havia. Una de les coses que va afectar molt el món de la joguina i que va fer caure, o va començar a fer caure molta empresa i a obrir els ulls a la importació, va ser el 23F. El 23F va coincidir amb la Fira de Joguines a València, i allà es van perdre molta gent de l'estranger que tenia les comandes passades, les van anul·lar i van fotre al camp. I llavors va ser un impàs. A partir del 23F del 81, la Fira de València va començar a davallar. I la gent començava a anar a Nuremberg, a París, llavors cada país tenia les seves fires. I ara només queda bàsicament Nuremberg, Hong Kong i New York, amb Fira del Joguet. I a partir d'aquí van començar, per dir-ho manera, a pujar els impostos, a pujar el nivell de vida, els fabricants no poder arribar a tindre preus competitius i a augmentar els importadors, i va fotre camp els fabricants aquí, van començar a anar a fabricar a fora per reduir costos, i a partir d'aquí pel pedregal tot. Tens que tindre en compte que, per exemple, la Barbie es fabricava a l'Hospitalet, darrere la carretera de Mèdia, on hi havia la carretera Castelldefels, que hi havia la fàbrica de Pepsi, Mirinda i tal i qual, al carrer de darrere, allà al carrer del mig, llavors era la carretera de Mèdia, allà hi havia Ergam, hi havia un dipòsit del Cefa, hi havia el que era Lluís Congós, que era qui fabricava la Barbie, amb llicència, a Molins de Rei hi havia l'Esco Elèctric i l'Iberdrenc, cap a Sant Andreu Ibèrica Comercial. Aquí a Catalunya hi havia hagut molta indústria de joguet. A la Girona hi havia del Mal Cargas Pla, que eren els globus terràquers i puzzles i tal. Educa estava a Sant Quirze del Vallès, que encara hi és. A Borràs, a Mataró, vull dir, no, era collonant, i clar, tot això pels costos van començar a marxar fora. I el salt fort, jo diria que ja va ser després de les Olimpiades, després de Barcelona 92, però va ser el conjunt de tot, el gènere de punt, la pell, les condicions, la mobilitat, que a la gent els hi costava moure. Jo quan anava per ahí amb 20 i pocs anys i anava a les fires i buscar producte, i llavors els avions anaven a la meitat buits. Era inconcebible. Les companyies s'han anat agrupant i un avió hi ha 3 o 4 companyies dintre el mateix avió, no? Clar, estem parlant de la irrupció de la Xina en la fabricació de joguines.
Però quan t'hem preguntat, per exemple, la fitxa que els nostres oients, espectadors veuran a la pàgina web, quan t'hem preguntat, per exemple, dels anys de més afluència, els millors anys, no has posat ni la dècada dels 80 ni la dècada dels 90, sorprenentment. Però la forma de comprar era diferent. Tu tens que tenir en compte, per exemple, nosaltres a l'any 80... Has posat a partir del 2000, 2003, 2004, 2005. En facturació d'allòs, sí, perquè el d'allòs va arribar, que ara em sembla que se segueix comprant, la compra compulsiva. I abans, com que s'ensenyava allò, la compra, la gent la tenia molt més pensada. I hi ha una cosa que a vegades em pregunten, no ara, quina és la diferència que trobes ara amb respecte als anys 60, 70, no? Llavors hi havia cèntims, la gent feia hores, i no hi havia producte. Clar, el que sortia al mercat s'acabava tot, perquè no hi havia producte. I ara hi ha un excés de producte i no hi ha caler. Llavors, sobra de tot. Del que vulguis, n'hi ha patades. A part perquè aquesta sobreproducció, podríem anar analitzant i hi ha més causes, no?, que provoquen això. Llavors, clar, els anys 70-80 es compraven, això és aquest 80%, però molt concret. El resta de l'any, per això la bicicleta era l'estrella. L'altre punt, per exemple, d'aquells anys de venda de bicicletes era per les bones notes. No ens sents a parlar com un criu que per bona nota li ha comprat una bicicleta. És la seva obligació, no? I, clar, nosaltres, els anys de més facturació, també representa que teníem la botiga Sant Fruitós i tal, però bueno, la d'aquí igual, el fa el mateix. L'any de més facturació d'entrada com a conjunt va ser del 2004 al 2007, diguem-ne. Déu-n'hi-do. 2003, 2004, 2006. Però l'any que més, el que passa que allò ens ho va fer disparar a la venda de la bicicleta, va ser el 2010. Per? Perquè el 2010 hi va haver moltes empreses que indemnitzaven, que fotien la gent al carrer, i la gent, el mountain bike ja estava consolidat, i la gent va comprar d'allòs perquè, bueno, perquè una mica la sensació era que això era una crisi que duria un any i mig, 2 anys, i que tornarem a trobar feina i tal qual. La realitat no ha sigut aquesta. Però nosaltres la màxima facturació va ser el 2010. 10, en plena crisi, Sí. D'aquelles curiositats. De la mateixa manera que la gent, no, la crisi va vindre el 2008, no. A partir de l'estiu del 2007 allò va començar a baixar ja. Ja es detectava la baixada. En quin moment decidiu que s'ha de baixar persiana i dir fins aquí? No, en cap moment. Vosaltres no ho vau decidir, això? No. I jo vam buscar un advocat i un economista per reestructurar, perquè clar, la cosa no d'allòs, i el 2012 les entitats bancàries van tallar les aixetes, van infravalorar les propietats. Em vaig trobar d'allò sense sortida i vaig contractar a través d'un gestor que ja mon pare tenia, que era soci en una societat, una història, i ens van donar tota la confiança. I van ser 2 estafadors que ens ho van fotre tot. I ni més, literal? Literal? Literal, sí. Van fotre els calés i jo vaig acabar fotut, malalt, i ja no m'arribava sang al cap, vull dir, vaig tindre que passar per Bellvitge i no te n'enteres, si vas pel carrer no saps. I és veritat, tinc un buit d'uns 2 anys que he recuperat part de la memòria i temps perquè faig moltes fotos, vull dir, sí. I entre el que hem anat explicant a la gent i les fotos que d'allòs he recuperat coses que jo ni me'n recordava. O sigui, podia anar d'aquí a Barcelona i tornar d'igual i al cap de l'endemà a la tarda dir, escolta que vull ir a Barcelona, no què he anat a fer. I si no vaig acabar pitjor, de salut va ser perquè ja feia temps que dormia amb el CEPAP, que encara hi dormo, i perquè feia apnees i tal i qual, i a la nit descansava. Jo, que notava una mica de pressió, jo parava. Tens que tenir en compte que de l'any 2014 al 2016 que em van operar de la plaça de l'Ajuntament a la plaça Calfont,
igual parava 6 o 7 vegades. A mi els aparadors de roba, de sabates, que m'han importat mai res. Te'ls miraves, eh? Els coneixia tots, els de bijuteria, tot el que hi havia, perquè el que notava d'allò és per dissimular t'autoenganyes. Josep, si no us hagués creuat pel camí aquests dos pintes, el Faro continuaria obert? És difícil de saber, perquè aviam, a partir del 2008 la natalitat va caure d'una manera brutal. S'hagués tingut que reestructurar d'una altra manera. Nosaltres estàvem venent per internet. És difícil saber, la pandèmia ha fotut molta gent panxant l'aire, perquè és el que sempre s'ha dit, els bancs només volen guanyar calés ells, i és allò que diuen, et deixen el paraigües quan fa sol i quan plou te'l treuen, i aquesta és una veritat, és una cosa que jo sentia parlar de crió i la realitat dels anys m'han demostrat que és així. És difícil de saber. Suposo que ens haguéssim readaptat i potser o haguéssim obert més o haguéssim reduït a més àmbit familiar. No sé, és difícil. Jo, meus germans a les bicicletes van dir que volien seguir i van obrir un altre local i són ells dos i endavant. Vull dir, no... I el Josep ha baixat una persiana i no obert d'altres. Sí, vaig... La persiana dels vins, dels escumosos... Sí. A punt de tancar-la ja perquè l'edat de jubilació arriba i... Bé, però això, diguem-ne... Això sí que de ja no depèn d'un mateix, no? Però... No, el que passa que si el negoci és teu segurament vas fent, i quan ja has treballat pels altres i d'allò la cosa també canvia, no? Doncs Josep Casanovas, moltíssimes gràcies per haver-te posat darrere el taulell de Memòries de Rebotiga. Si em deixes, hi ha una anècdota del Faro. Per això estàs aquí. Que aquella... No, és que ara me'n recordo quin any, podria buscar-ho, L'any dels patinets. Sí? Els patinets d'alumini. Aquell any va ser una cosa brutal. I vam fer... Va trucar que devia ser el dia, no sé si el dia de Constitució o el dia de la Puríssima, no sé si el 6 o el 8 de desembre, que junt amb la veu de la noia vam fer durant un mes les capçaleres, valien per em sembla que eren per 1.000 pessetes, rebaixaven 1.000 pessetes per cada capçalera, o sigui, ens estem anant a l'any 2000 o 2001, perquè l'1 de gener del 2002 tenim l'euro. Jo diria que potser o el 99 o el 2000. Fa 20 i pico d'anys. I la gent va començar a fer cua perquè eren 130 o 150 patinets amb aquesta promoció, que els hi quedava, em sembla, per 3.000 pessetes el patinet d'alumini, que s'estava venent sobre 15 o 16.000 pessetes. I a les 5 o 6 de la matinada va trucar a la policia que els veïns es havien queixat que la cua arribava més avall de Cal Rebell. I és d'aquelles coses va ser l'últim producte que jo recordo que el món de la joguina, que va ser un boom nacional com a peça de venda. Doncs amb aquesta anècdota del Josep Casanovas i de Magatzems Faro acabem aquest capítol de Memòries de Rebotiga. Josep, gràcies per estar darrere del taulell. Que vagi molt bé. Vinga, a reveure.